Yo soy Juan Carlos. Yo soy Leo, somos presentador de Eivissa Sembla Brilla. I us anem a informar de les notícies d'Eivissa. Últimament està plovent molt menys que d'altres anys i això fa que molts d'arròs ja estiguin secs. I també els aqüífers estan sobreexplotant i contaminant. Una cosa, Marley, no sé si tothom sap què són els aqüífers. Els aqüífers són masses d'aigua subterrànies. I els aqüífers estan contaminants perquè retiren coses químics als camps i pesticides. I per moltes dels turistes. Els de cinquè de primari han fet aquest aqüífer per demostrar com funciona. Si traiem aigua del pou i no plou, l'aqüífer se buida. La situació és tan greu i que tenim tan poca aigua que hem d'agafar l'aigua de les desaladores com a medida d'emergència. Va fer una entrevista a un alumne de cinquè de Sembla Brilla i les que podem per a Eivissa per reduir la despesa d'aigua. Pues jo diria tenir un turisme més respectuós que no faci tant de mal en el medi ambient i que no gasti tant de més. No volem vosaltres a l'escola. Els alumnes de cinquè van fer un ecoelumania. Això! És una investigació per veure quanta aigua gastem a l'escola. Què podem fer per estalviar l'aigua de l'escola? Bueno, aquests vàters són d'un ruixador, però no hem instal·lat de nou ruixador per estalviar aigua. I tu què opines? Primer d'estalviar aigua és primer mojar les mans, agafar jabón sin que el grif està encès i després